Io sono freddo. Quando le donne sono... Dopo l'11 di settembre, ora, si ve a fare un dinà. Ah, sì? Sì. Tot això està a taules amb gent. Hi ha molta gent. Doncs la gent agafava la roba a la buiola i cap aquí vagi a rentar. La posàvem a estovar. Sí. Amb aigua calenta i sabó a casa. Ja les deixàvem per allà aquelles escales. I si portàvem el buiol al cap, perquè jo com em vaig casar, la meva àvia no venia a ajudar-me. Em posava el buiol al cap amb un davantal cargolat perquè aquí, perquè no fes mal, i la buiola a sobre. I veus aquí que hi ha aquesta barana? Per descarregar, posava la buiola a sobre i llavors anava més bé. Sí, era una cosa rodona. Un cubell. Un cubell d'alumini, d'alumini. Vale. No sé de què era, era de ferro. De ferro, sí, i allà hi posàvem la roba a estovar, amb sabó. I baixàvem, i aquí ho rentàvem. I estava ple d'aigua. I veus això que està aquí trencat? Aquí havia els baldíem, perquè l'aigua sortia per aquí. I com estava ple aquest, anava l'aigua cap allà l'altre. I rentàvem allà i en cabal venim a sol d'aquí. Perquè era més neta. Encara n'hi havia un altre de safreig, aquí entre arbre i arbre. Hi ha un que està tancat que em deien que era la gent que tenia malalties i els que es morien es rentaven la roba allà. La roba de la gent malalta i els que es morien. Rentàvem allà aquell freig, sí. Però el van tapar. El van tapar. Van deixar només aquest. Miràvem qui tenia els llençols més blancs, eh? Sí. Això també ho miràvem, sí. Oi que sí? Dèiem, aquella no els té gaire blancs. Dèiem, és molt brut, aquella. Sí, sí, bueno, perquè això... Això del... de rentals, els posàvem amb lejía. Amb lejía, sí. Ah, d'acord. Que ara es diria lleixiu. Posàvem aigua lleixiu. I lleixiu. I la roba blanca allà. I esclar, sortia blanca. I després la passàvem per aigua que hi havíem posat una mica de blau. Això. No, o sigui, de polides n'érem, eh? No... Sí. I els llençols també els esteníeu per allà, oi? Ai, sí. Les robes. Sí. I la feinada. Ah, que vosaltres no sabríeu rentar un llençol ara, veus? No, això és l'avantatge de saber que saps seure. Moltes més coses que més ens costaria també, eh? Ara ja. Oh, ara sí. Ara ens costaria rentar un llençol. Sí, però ja costava llavors, ja. Sí. Amb una batedora...